Bon dia, som a Premià de Dalt i avui anem a córrer la Sant Mateu X-Trail, una cursa guapa de 10 quilòmetres, 700 positius per aquí les muntanyes de Premià i moltes ganes. Hi ha 3 recorreguts diferents, 10, 15 i 25 i doncs res, avui toca la curta, exprimir-se i a donar-ho tot. Són les 8:30 del matí, està sortint el sol. Primera cursa del 2025, no tenia pensat fer-la, però em vaig inscriure fa 2 dies. Què tal, tio? Com estàs? Opa, David, com ho veus això? Bon dia. Quina fas? La 15 quilòmetres. I que li fotràs canya, no? Entenem que sí, però ja ho veurem. Bueno, Pol, aviam què tal. Sí, igualment. Va, gas a fondo. A tope sempre. Bona, bona. Equipazo WEC Mataró. Para dins possible, perquè si no hi ha... Va. 19:30 sortida, encara queden 10 minuts a l'Ajuntament de Premià. Sortida silenciosa. 3, 2, 1... ¡Vamos, familia! Sortida. Bueno, ara ve una pujada llarga, anar fent. Pujant cap a Sant Mateu ja, ara s'ajunten les curses i totes pugen per aquí. Quilòmetre 6,5, vaig tercer, però... Merci! Avui no hi ha cames, ni per pujar ni per baixar. No tinc ritme. Passo per l'esquerra, merci. Arribant a Sant Mateu. Va. Epa, cavalls. Sant Mateu. Habitualment, el mite de Sant Mateu cap a baix. Hola, merci. Va, última baixada i ja som al poble, el qual no sé si està molt lluny o què. David Rebenaque, càmera runner, m'ha gravat ara baixant i ja som al poble. Segueixo tercer, no les millors sensacions, però força content. Ara al final he pogut exprimir una mica més. M'he trobat amb gent de la llarga, però bueno, també està bé. I el recorregut mai falla, molt guapo, corriols de tot tipus i molt ràpida. Cap allà.
una mica laberint ara per dintre el poble. Ui, no s'acaba mai. No s'acaba. Tio, gran. Venga! Gran, Xavi. Tonteries. Xavi diu que aquestes bambes són tonteria. No, no. Va, entrem. Oh! Oh! Què tal? Oh! Hi havia francotiradors, Sant Mateu, mireu. Hòsties, què t'ha passat? Estàs bé o què? I al final tercer, però fue a baixada ràpida. Heavy, estic petau. Mireu qui tenim per aquí. Què, tio? Ui! Com ha anat? Molt bé, a tu? Bé, tio, mira això, loco. Segon classificat de 15 quilòmetres, I el tercer classificat de la 10. És una màquina, però estem petaus. Enhorabona, xaval. Grande. L'emmarcaré a casa. Ple de sang, tio. Però estàs bé? Ve de Vietnam. Què, Víctor? Fot una mica de mal Com ha anat això? Bé, content. He caigut a les penes. Bona, bona. I avui el David sí que portava material obligatori, Bueno, en realitat no havia, però com a Ibiza, que s'ho va deixar tot i al carrer. Com ha anat això? Bé, s'ho he passat calor i tot. Sí, bueno. Mireu qui tenim aquí, David. Tio, millor com pensava, Sí? Has fet vídeo, no? Sí. Vídeo a YouTube també, Què, Roger, com va això? Recorregut guapo. Sí, sí, està cursa guapa, Mare runner. Ai, merda. Sí. Pau. Què passa? Després et passo el vídeo, Has gravat molt o què? Sí, molta estona. A la baixada, a la pujada del Serviol, a la zona de Font Mateu, a Sant Mateu, a la baixada al final. Buah. Tinc un parell de vídeos. Tindrem recursos bons, I cames bones. Bon ambient, Ambulància guapa. El dorsal 324, com no, aplaudiment per Víctor da Costa. David Soto! Pol Codina Miralles. Que ràpid el Pol, increïble. Estava a més mirant com a veure quan arrencava i vamos, sortia directament a buscar el seu trofeu que li entrega a les autoritats i que s'ha merescut molt després d'aquesta cursa espectacular. En la tercera posició a l'esquerra de la seva... I mireu qui tenim per aquí, a l'organització. Miquel, com va això? Hòstia, bona feina, bona feina. Quin curro. Ens veiem a finals de gener al Senglar, no? Ens veiem allà. Adéu. Pau. Doncs res, fins aquí la cursa. Uf, brutal. Estic cansat, però al final ha anat prou bé, content. Doncs res, ens veiem a la següent. Fins aviat. Adéu.